Per preparar la salsa de tomàquet necessitarem tomàquets ben madurs, alls, oli d'oliva verge extra, sal, una mica de pebre, una mica de sucre i herbes aromàtiques en cas de que n'hi vulguem posar. Comencem escaldant els tomàquets 30 segons i així serà molt més fàcil pelar-los. Un cop pelats, els hi traiem les llavors, els piquem i els posem a escórrer perquè perdin una part de l'aigua. En una paella o cassola enrossim una mica els alls i seguidament hi afegim el tomàquet. El deixem coure suaument i a mitja cocció anirem aixafant amb una forquilla per evitar que ens quedin trossos grans. Afegim la sal i una mica de sucre per treure l'acidesa. I si ens agrada amb una mica de pebre, també n'hi posem. En cas de que vulgueu donar un toc amb herbes aromàtiques, ara és el moment. Nosaltres hi hem posat orenga i alfàbrega. Deixem coure la salsa uns minuts més fins que tinguem la textura desitjada. Anem preparant els pots, que han de ser ben nets i escaldats. Abans que la salsa es refredi, omplim els pots. Els hi afegim un raig d'oli i els tapem ben fort. Els hi donem la volta cap per avall perquè facin el buit i els deixem refredar. D'aquesta manera es conserva setmanes, però si no l'hem de consumir de seguida i volem que ens duri molt temps, li afegim uns 20 minuts de bany maria, parem el foc i deixem refredar els pots en el mateix bany. I ja tenim una salsa de tomàquet que és un bon fondo pel rebost. Ens servirà per plats de carn, plats de peix, de pasta, per fer pizzas i ens solucionarà molts àpats quan no tinguem gaire temps per cuinar. Doncs bé, si us ha agradat, doneu-nos un like i subscriviu-vos al nostre canal.